Bon dia a tots i a totes. Soc Marcos Durà, delegat de la rectora per a estudiants. I és un plaer per a mi presentar el debat de les eleccions estudiantils del 23 de novembre. Com a representants de les principals associacions estudiantils tenim a Tomàs, representant del BEA, a Rocío Briet, representant de SAO, i a Rocío Navarro, representant d'Unió. La Universitat de València és una universitat diversa i plural, on els estudiants tenim poder de decisió. Com? Mitjançant la presència en òrgans com, per exemple, poden ser els ADRs, el claustre, l'Assemblea General d'Estudiants, la Junta de Centre o fins i tot el Consell de Govern. Organitzativament, aquest debat té 6 preguntes. Primer començarà Tomàs en la primera pregunta, en la segona pregunta començarà Rocío Briet, en la tercera començarà Rocío Navarro i després continuarem la mateixa ronda. Els temes que anem a tratar són temes molt variats. Parlarem primer de tot de la importància del vot universitari en les eleccions i la relació que té amb la legitimació de la representació estudiantil. També parlarem de les propostes que han fet aquestes associacions que estan així representades en la Universitat de València i les propostes que tenen per a un futur, i parlarem de temes fonamentals com pot ser la sostenibilitat i l'ecologisme, la inclusió i temes econòmics com beques i ajudes. I res, comencem el debat amb la primera pregunta. La primera pregunta és sobre representació estudiantil i el seu enunciat és: per què consideres que en general és important que tots els estudiants voten en les eleccions del 23 de novembre? Bon dia a tots i totes, moltes gràcies per vindre ací. Abans de contestar a la primera pregunta, volia aprofitar el primer torn d'intervenció per a mostrar en nom del meu sindicat tota la nostra solidaritat amb el poble palestí davant del genocidi que està patint i del qual l'estat d'Israel és el principal responsable, i mostrar també el nostre rebuig més ferm cap a l'equidistància que mostra aquesta universitat davant del que és una tragèdia humanitària sense precedents. Ara sí, per què és important votar el 23 de novembre? En primer lloc, perquè és una oportunitat de recolzar un projecte col·lectiu d'universitat que volem aconseguir. En segon lloc, perquè és un dret que tenim com a membres essencials de la comunitat universitària a participar i a decidir. Però sobretot perquè és temps de lluita. És temps de lluita per una universitat més pública, més democràtica i antifeixista, més feminista, inclusiva, més sostenible i més valenciana. I això s'aconsegueix amb una representació forta i combativa des dels ADRs fins al Consell de Govern. I és que és important anar a votar per a recordar que a la universitat no només venim a fer classe, sinó que els estudiants tenim veu i tenim moltes coses a dir, perquè encara queden moltes coses a fer. I és que, com dia el pensador valencià Joan Fuster, tota política que no fem nosaltres serà feta en contra de nosaltres. Per tot això, vos animem no només a votar, sinó a participar de la política universitària, perquè ens cal un moviment estudiantil viu i actiu i uns representants responsables i compromesos amb la defensa d'una universitat pública, de qualitat i en valencià. El 23 de novembre tot és a votar. El 23 de novembre és temps de lluita. Rocío. Bueno, bon dia. Jo també vos animaria a vindre a votar el 23 de novembre perquè, com ha dit el meu company Tomàs, és el moment per expressar les nostres preferències. I no només les nostres preferències, sinó tot el que respecta a les nostres inquietuds i les nostres reivindicacions. Al cap i a la fi, per a que nosaltres puguem ser verdaderament representatives de tots els interessos que hi ha a la Universitat de València, necessitem el suport del seu estudiantat. I aquest suport no és només un 11% de la gent que vota actualment, sinó que necessitem que efectivament la participació siga major per a que el nostre pes siga important. És per això que la celeritat de la vida universitària moltes vegades fa que no ens adonem de qui són aquestes associacions, de què fan, n'hi ha un desconeixement molt gran sobre el que som. Aleshores, considerem que és molt important que s'augmenti un poquet la publicitat de tot el que es fa per a donar-nos a conèixer i per a que nosaltres efectivament puguem fer una tasca que siga útil a la nostra universitat. Al cap i a la fi, la universitat és un espai de crítica i de reflexió i és aquella que ens dona l'eina per a aconseguir la transformació social després al món real. Aleshores, considerem que és important que la gent participi en aquestes eleccions i ja no només en això, sinó en tot el que és l'associacionisme a la universitat de manera continuada. O sigui, no volem que la gent participi ara i punt,
sinó que participe sempre, que de veres la nostra tasca siga útil i que de veres contem amb el vostre suport. Bueno, buenos días. Porque creo y os animo a todos que es importante ir a votar. Nosotros, al fin y al cabo, estamos aquí, somos representantes estudiantiles, son elecciones que se realizan cada 2 años. Es una oportunidad que solo tenemos cada 2 años, la oportunidad de elegir quiénes quieres que te representen, ya en todos los órganos que han mencionado, ADRs, juntas de centro, claustro, consejos de gobierno. Y ya no es solo quién te represente, es quién quieres que esté ahí cuando tengas cualquier problema, cualquier queja, cualquier petición. Es elegir quién quieres que al fin y al cabo sea tu voz en todos los órganos, quién quieres que verdaderamente te va a escuchar, quién crees que verdaderamente va a poder hacer o va a conseguir todas las propuestas que nos hacéis llegar a través de redes y pasaclases o estando por el campus. Así que animaría a todo el mundo a ir a votar porque son unas elecciones que, como he dicho, solo son cada 2 años. I ja està. Moltes gràcies, Rocío. Ara és el moment de que els representants parlen un poc de les seues associacions. Quines consideres que han sigut i que seran les majors aportacions de la vostra associació a la Universitat de València? Bueno, des de SAO la veritat és que la mobilització ha sigut contínua. SAO és un sindicat que ja té cert recorregut i que amb més o menys gent sempre ha intentat fer el millor per a la nostra universitat i sempre ha estat a peu de canó reivindicant aquelles coses que creiem principals a partir dels nostres 3 pilars, sempre tenint en compte el feminisme, l'ecologisme i el progressisme. És per això que, per exemple, una de les reivindicacions que nosaltres sempre posem damunt la taula és que vàrem aconseguir que el pagament de la matrícula s'ampliara a 8 terminis, que ara, així parlant, pareix una tonteria, però que ha millorat la vida de molts estudiants que poden seleccionar aquesta acció quan fan la seva matrícula i poden de veres permetre's estudiar a la nostra universitat. Vam aconseguir també coses com la implementació dels punts violeta o ajudar a tot el que seria l'acompanyament per l'elaboració dels protocols d'igualtat de la nostra universitat. Des d'aquest punt de vista ecologista, vàrem també aconseguir que la totalitat de les reprografies de les nostres universitats comptaren amb paper reciclat, ajudes per a ordinadors, menús vegetarians i vegans a la totalitat de les cafeteries dels nostres campus. Jo sé que pot semblar-vos que són cosetes molt menudes, però totes aquestes cosetes són el que fan que la nostra vida universitària siga el més placentera possible, perquè al final des de SAO el que volem és que l'estudiant vinga content al campus, que vinga amb ganes a la universitat i que no li supose cap tipus de cost, cap tipus de sacrifici l'estar així, sinó que jo pugui estudiar igual que tu, que tu i que tu, i que puguem estudiar tots en igualtat d'oportunitats i amb les majors comoditats possibles. Bueno, en Unión muchas veces se nos reconoce o hemos sido bastante reivindicativos, por no decir pesados, con el tema de las fuentes, los microondas, las zonas tupper, que son cosas que estos 2 últimos años hemos conseguido. Con lo que comentaba la compañera, es cierto que al día de hoy los pagos de la matrícula se pueden hacer en 8 plazos, cosa que se consiguió hace muchos años, cuando ni la asociación se llamaba así aún. Pero nosotros queremos ir a más, no ya lo conseguido, sino queremos ir hacia adelante, mirar todo lo que podemos hacer y queremos que ese plazo pase de 8 a 10 plazos al curso, porque 10 meses que dura el curso, 10 plazos. Así como queremos también que en los 3 campus, aquí en Blasco Ibáñez, en el Luis Vives, en Burjasot, en un edificio que está previsto de construir, y en Taronchers, en la parte inferior de la biblioteca, donde actualmente hay un parking. Estamos proponiendo casas del alumno en los 3 campus porque es algo que puede, aparte de dar más vida al campus, no solo venimos a la universidad a estudiar, sino también a relacionarnos con nuestros compañeros. Entonces pueden ser espacios que promuevan este tipo de cosas. Y también, sobre todo, parkings. Tenemos el problema de Taronchers, que el que está parking, por decirlo de alguna forma, la parcela que tenemos al lado de derecho es súper pequeña para todos los estudiantes que estamos ahí. Si te tienes que ir a magisterio,
sigue sin asfaltar ese parking y es una reivindicación que también nos piden desde el parking de farmacia en Burjasot, que está igual, que simplemente lo que pedimos es que se asfalte. Entonces, nuestro objetivo es mantener todo lo que hasta ahora hemos conseguido, pero sin dejar de mirar hacia el futuro y conseguir todo aquello que no es lo que Unió queremos, sino lo que los estudiantes nos hacen llegar, porque al fin y al cabo somos su voz. Moltes gràcies, Rocío. Tomàs? Doncs és tot un orgull avui estar així representant el sindicat més antic de la Universitat de València, 40 anys de lluita ininterrompuda que avalen el nostre compromís amb la defensa dels nostres valors de la universitat pública, de qualitat i en valencià. D'entre totes les mesures que hem aconseguit, jo destacaria 3. La creació del primer servei d'atenció psicològica a la Universitat de València, la implantació de beques tan importants com són la beca matrícula pròpia de la Universitat de València per als casos en els que no pots demanar la beca del Ministeri o la beca de la Generalitat, que sempre n'hi hagi una opció per a que totes les persones tinguin coberta la matrícula dels seus estudis, o com per exemple les beques de col·laboració com a un primer pas cap a la carrera acadèmica de les persones. I per últim, el pla d'increment de la docència en valencià, que ha esdevenit una eina cabdal per a la defensa dels nostres drets lingüístics, incrementant la docència en la nostra llengua des d'un 20% fins a quasi un 40%. Però no només això, sinó que el BEA, en tots els òrgans de govern, és una garantia de transparència i responsabilitat amb la lluita estudiantil, denunciant casos d'assetjament, exigint la fi de les relacions amb universitats israelianes, garantint el compliment de les guies docents, recordant els nostres drets com a estudiants, com vam fer a la passada convocatòria d'exàmens, recordant els nostres drets als exàmens, o com vam fer el darrer 9 d'octubre, Dia del País Valencià, recordant els nostres drets lingüístics. En resum, les aportacions del nostre sindicat a la universitat són moltes i són molt diverses, però allò més important és que els nostres companys sempre poden trobar en nosaltres gent disposada a defendre els seus drets. Moltes gràcies, Tomàs. Recordeu que durant les vostres intervencions podeu fer referència a intervencions prèvies per a fer un poc més de... Passem a la següent pregunta, que és sobre beques i ajudes, que seria les beques i les ajudes són un dels temes que més afecta a tots els estudiants. Quines propostes teniu en aquest àmbit? Pues nosotros, en cuanto a becas, la propuesta que traemos estas elecciones son las becas comedor, que están implantadas ya en universidades como la Universidad Politécnica de Valencia y son becas que constantemente están subiendo los precios de las cafeterías, son menús permisivos para muy pocas personas y no todos los días. Entonces lo que queremos es que sean becas, que hay gente que sí o sí se tiene que quedar mañana y tarde, sobre todo en campus como Burjasot, que tienen teoría y muchas prácticas. Entonces están obligados a acabar comiendo en el campus. Y pues todos sabemos que por tener que comer, se te olvida la comida, por comer barato acabas comiendo mal, que es un bocadillo y no es el plan de comer todos los días un bocadillo. Entonces, ya que constantemente no paran de subir el precio de los menús, unas becas comedor que ayuden a ya no solo a nuestra alimentación, sino a nuestros bolsillos, de poder permitirte comer un plato normal cualquier día. También, en cuanto a becas, queremos seguir exigiendo que las becas, especialmente de la Generalitat, no se paguen a curso vencido, que es a lo que venimos acostumbrados todos estos años, de que la finalidad de las becas es ayudarte a ti a sufragar gastos durante el curso. De nada sirve que llegue julio y te ingresen dinero que ya has gastado durante todo ese curso, porque muchas personas no tienen ese dinero para poder adelantarlo, tienen que pedir ayuda para poder adelantarlo. Entonces, esa sería otra de nuestras propuestas, seguir exigiendo el cumplimiento y el pago antes de curso vencido de las becas de la Generalitat y, como ya he mencionado antes, no beca, pero sí ayuda el ampliar de 8 a 10 plazos el pago de las matrículas. Moltes gràcies, Tomàs. Clar. Doncs bé, les beques i les ajudes són necessàries per a garantir que, amb total independència de la nostra posició econòmica, de la nostra posició social, totes podem accedir a la universitat. Tot i així, des del meu sindicat defensem fermament la gradual baixada de les taxes fins a aconseguir la gratuïtat total de l'ensenyament universitari.
Sobre propostes de beques, si vaig a trencar així un poc la línia que serà general en el debat, nosaltres sí estem a favor de les beques menjador i són necessàries, però pensem que hem d'anar un pas més enllà. Per què necessitem beques menjador? Perquè no tenim control sobre la gestió dels preus de les cafeteries. El que proposa el BEA és recuperar aquests serveis externalitzats per a poder controlar aquests preus, perquè no és normal que a una cafeteria coste 7 euros, a altres 5, a altra 8. Això és un problema que hem d'aturar ja mateix. Més propostes sobre beques, calendarització eficient de les beques, que comentava la meva companya Rocío també, que les beques arriben en el moment que necessitem i no més tard. Més publicitat de les beques pròpies de la Universitat de València, que les tenim i són per a gastar-les i la gent no sap que existeixen. Altra proposta que creiem que és fonamental és la rebaixa dels requisits acadèmics, sobretot quan parlem de les beques del Ministeri. No és normal que els estudiants perdeguem el nostre dret a la beca per haver suspès una o dues assignatures. Suspendre assignatures és normal, el procés educatiu no és lineal i suspendre és normal. Això no ha d'estar en contradicció amb poder rebre ajuda econòmica, perquè la nostra posició socioeconòmica no varia pel nombre d'assignatures que aprovem o no i continuem necessitant aquesta ajuda. Altra qüestió molt important i que de vegades ens oblidem és que la Universitat de València té un campus a Ontinyent i aquestes persones que tenen pràctiques també s'han de desplaçar a comarques com el Comtat, la Vall d'Albaida i és molt complicat desplaçar-se fins allà. Per això proposem que n'hi hagi beques de mobilitat per a les pràctiques en el campus d'Ontinyent. Altra qüestió que no són directament ajudes, però ja que estem parlant de taxes, de beques i tot això, pensem que és fonamental, que és vital que es reduïsca el preu de les segones matrícules. Perquè, com he dit, el dret a fallar, el dret a equivocar-se, el dret a suspendre no pot estar renyit en la possibilitat de continuar en la nostra vida acadèmica. I per tot això jo crec que el BEA té una proposta seriosa i responsable amb les beques i les ajudes que oferim a tota la universitat. Gràcies. Bé, jo en aquest tema seguís la línia del meu company Tomàs. O sigui, com s'ha comentat abans, des de SAO creiem que tot el món ha d'estudiar en igualtat d'oportunitats. I per això les beques i les ajudes econòmiques són un punt clau i imprescindible. En primer lloc, el més important és mantenir aquesta rebaixa de les taxes universitàries que s'ha anat aconseguint els darrers anys, sempre reivindicant la gratuïtat total de la matrícula. I mentre no aconseguim això, que sabem que serà un procés llarg i tediós, intentarem que el pagament de la matrícula passi de 8 a 10 terminis. Com ha dit la meva companya Rocío, nosaltres al nostre programa també portem el tema de les beques menjador. Creiem que ja és el moment de que la nostra universitat no es quedi enrere en aquest tema i també les implemente i tracte de regular-les per a efectivament tota aquesta gent que s'ha de quedar a dinar a la nostra universitat, que té laboratoris, que té pràctiques o qualsevol dels temes que li facin estar així, que puguen efectivament finançar-se a través d'aquestes beques menjador. I això també relacionat en el que ha dit Tomàs, de que el preu de les cafeteries i fins i tot el preu de les màquines de vending cada vegada és més elevat i és per això que d'alguna manera ho hem de regular. No podem deixar que passi el que està passant, perquè és de veres que al final acudim tots, com diu Rocío, a menjar-nos un bocata perquè és l'opció més econòmica, perquè la nostra situació econòmica actual no és precisament la millor i hem d'acudir a aquestes cosetes que ens ho fan un poquet més fàcil, però no per això millor. També en l'àmbit universitari, des de SAO, vull afegir un poc a les intervencions dels meus companys, que hem vist que els serveis com UV Cultura o UV Esports moltes vegades presenten uns preus més elevats. Per exemple, el preu del teatre, de fer teatre en la Universitat de València tot un any, és un preu prou elevat per al que és un estudiant o una estudiant. Aleshores, considerem que també s'hauria de tractar que dins des de la universitat es procurarà fer una rebaixa o, si no la gratuïtat, almenys aconseguir aquesta rebaixa perquè els serveis com l'esport i la cultura són claus per a les edats en les que ens encontrem mentre estem a la universitat. I també reivindicar tot el que ha dit el meu company Tomàs sobre el campus d'Ontinyent, on la universitat ha de tractar d'observar quina és la problemàtica concreta que es viu a aquest campus, quins són els problemes que aquests estudiants es troben, ja no només per a accedir al campus, que també perquè les infraestructures per anar fins allí amb transport públic són prou deficients. Ja no només això, sinó que tracten d'ajudar també amb tot el tema de les pràctiques, el desplaçament d'estudiants d'infermeria, d'estudiants de magisteri, que, com ha dit ell, s'han de desplaçar a altres comarques i hem de facilitar-ho en la mesura que ens siga possible. Moltes gràcies als tres. Jo penso que tots estem d'acord en que la universitat ha de ser un exemple de sostenibilitat per a la societat,
Quines són les vostres propostes en aquesta matèria? Comences tu, Tomàs. Bé, la crisi ecosocial que patim és el major repte com a societat, com a col·lectiu, i per això la universitat com a centre d'estudi, com a centre de font de coneixement científic ha d'estar al capdavant d'aquesta lluita. Per això vos mostrem algunes de les idees que portem al nostre programa. Treballar per l'autoabastiment amb energies renovables, una gestió responsable dels recursos i de l'energia, que això és parlar d'infraestructures adaptades i naturalitzades. La posada a punt dels serveis de calefacció, nosaltres tres que som del campus de Tarongers patim dia a dia la mala gestió de l'energia i de la calefacció, la generalització de les papereres de reciclatge, el foment de la mobilitat verda i pública, i per això necessitem convenis amb la MT, amb Metrovalència, per a millorar les freqüències. Una reivindicació històrica del campus de Burxassot, que és que el bus 63 arribi fins a la ETSE, que és impossible arribar a la ETSE, que està pràcticament on està a punt, i necessitem que arribi fins ahí algun servei de transport públic. I altra proposta que pensem que seria molt interessant implementar és una optativa sobre la crisi climàtica que puga ser triada en tots els cursos per tal de que tot l'estudiantat de la Universitat de València sigui conscient dels riscos que patim davant d'aquesta crisi en la que ens estem jugant literalment la vida. Bueno, jo així també vaig a repetir un poquet el que ha dit el meu company Tomàs, perquè trobo que tots estem d'acord en que l'ecologisme ha de ser clau en el nostre dia a dia actual i que hem d'intentar treballar tots un poquet, aportar el nostre granet d'arena per a millorar-ho. Evidentment, la universitat no es pot quedar enrere. En primer lloc, nosaltres proposem que hi hagi una optimització d'espais de reciclatge en cada un dels edificis de les nostres facultats, perquè no pot ser que jo, per exemple, o els tres que, com ha dit Tomàs, anem al campus de Tarongers, anem i només hi hagi una paperera en la nostra classe. Així tampoc podem aportar la nostra xicoteta aportació. Aleshores, primer de tot és optimitzar espais de reciclatge, que pot parèixer-vos una tonteria, però que és clau per a començar, des de baix de tot, a construir un mur molt més alt en el que es refereix a la sostenibilitat. Evidentment, també apostar per la utilització de fonts. En la majoria de campus no comptem amb fonts i aleshores ens hem de comprar tots els dies una botella de plàstic. Fatal. Haurem de tractar d'aconseguir que hi hagi fonts, que cada un en la seva botelleta i la replene. Després, zones verdes, zones de descans, ja no només per fer el campus més amable, sinó també per apostar per tota aquesta idea d'una major sostenibilitat. I com ha dit Tomàs, la importància de negociar amb Metrovalència i l'MT la creació d'un abonament de preu reduït per a l'estudiantat de la Universitat de València per a que puguen efectivament accedir al campus amb transport públic i que es reduïsca així el consum del transport privat. Evidentment, això ha de vindre acompanyat d'un augment de les freqüències en el campus de Tarongers o de l'ampliació de la línia 63 de l'MT que arriba fins a l'ETSE, perquè el campus de Burxassot tampoc ens podem oblidar d'ell. I, òbviament, tractar de treballar infraestructures públiques en el que es refereix a transport al campus d'Ontinyent. Moltes gràcies, Rocío. Bueno, algunas cosas tenemos puntos en común. Sobre todo, los que somos de Tarongers ya lo han dicho, lo sufrimos. La climatización cuando no va o va y va a medias. Muchas veces para que llegue el aire como toca a la última clase, la primera se congela o se asa. Entonces es un problema que se supone que esperamos que lo solventen próximamente, pero de momento ahí sigue. También, por empezar por algo, habría que empezar por lo más básico y es papeleras de reciclaje por todo el campus, que es algo que a día de hoy en los aularios, por ejemplo, normalmente abajo sí que hay de plástico y papel cubos grandes, pero por ejemplo en las cafeterías, que es donde más podemos hacer uso de residuos, ahí no hay ningún punto de reciclaje, normalmente no hay. Y sobre todo, aparte también lo llevamos en nuestro programa, que la línea 63 llegue a la ETSE, en el campus de Burxassot, y sobre todo pensamos que no hay nada más contaminante que un coche en primera dando vueltas porque no puede aparcar. Entonces, el tema aquí va bastante unido al tema de los parkings, especialmente en el de derecho, que no cabe nada, lo que ya he comentado antes, que habría que arreglar los parkings y hacerlos más grandes o abrir los que están cerrados, como el del cementerio de campus de Tarongers, porque, ya os digo, mucha gente por necesidades no puede ir en transporte público
y necesita ir en coche, entonces si llega al campus en coche y aparte no puede aparcar, va a seguir utilizando más rato el coche. Entonces, pues una forma de intentar contaminar menos, ya que tienes que utilizar el coche, sería poder llegar y aparcar, que es algo básico. Moltes gràcies. Sí, podeu fer un minutet de rèplica? No hi ha res més contaminant que un cotxe, punt. No en primera, no en segona, no hi ha res més contaminant que un cotxe. S'hauria de fer un estudi seriós de quines són les necessitats verdaderes d'una ampliació dels pàrquings. Més que res perquè moltes d'aquests trajectes es podrien solventar si tinguérem un bon servei de rodalies. Altra qüestió que també m'agradaria esmentar, que no hem esmentat ningú, però jo vull que afegir, és que no hem de caure en el greenwashing. Totes aquestes mesures són supercorrectes, però hem d'anar també un poc més enllà, ser un poc més reivindicatius. A cada campus de la Universitat de València tenim un Banc Santander. El Banc Santander és un dels principals inversors en tot el tema de la deforestació. I això, en una universitat que se diu sostenible, això hauria d'eliminar-se completament. I altra proposta que ens sembla interessant, que segur que compartiu, companyes, és la implementació d'un menú diari amb productes de proximitat i de temporada a un preu reduït de l'estàndard per així poder implementar una dieta molt més variada i de proximitat, que també tota la indústria càrnica i alimentícia és una de les principals responsables del canvi climàtic. ¿Voleu fer alguna réplica? ¿Cómo le dices a alguien? Te voy a poner mi ejemplo. Yo, que soy de Paterna, en transporte público tardo más de 1 hora desde mi casa al campus en llegar. En coche en 15 minutos estoy. ¿Cómo le dices a una persona que diariamente pierda 2 horas yendo y viniendo, que a lo largo del mes puede ser más de un día, para ir a la universidad? O sea, es una forma de, ya que aparte, por ejemplo, si por la mañana tienes que estar a las 9 en clase, en coche puedes salir a las 8:30, lo que significa que duermes más, descansas más y estás más sano. Y si tienes que ir en transporte público a las 7 y poco, tienes que estar saliendo de casa. Entonces, ya es una forma de que a los estudiantes el ir en coche, aparte de acortar tiempos, en muchos casos, obviamente, si vives en Mestalla, pues venir en coche a lo mejor no te da los mismos beneficios que ir a mí desde mi casa, pero como le dices a alguien que se puede ahorrar tiempo yendo en coche, no vayas porque no vas a poder aparcar. Entonces es una necesidad que sí, estamos de acuerdo, hay que ampliar las frecuencias de transporte público, hay que conseguir que los bonos tengan precios más asequibles para los universitarios, para favorecer en cierta forma que todo aquel que quiera ir en transporte público tenga esa opción, pero sin olvidarnos de la opción del coche, porque es una opción que no va a dejar de existir, es una opción que nos viene muy bien a muchas personas el poder ir en nuestro coche particular, porque al fin y al cabo te da más autonomía. Entonces, sí, los coches contaminan, pero si no favorecemos que se llegue y puedas apagar el motor, estamos... Sí, pots comentar un poc. Som veïns, pràcticament, perquè jo soc de Burjassot, vaig en tramvia tots els dies, pràcticament gaste el que has dit, i fins i tot jo molt de temps he anat en bicicleta a la universitat, llavors opcions n'hi ha. No estem en contra de que la gent agafi el cotxe. Bueno, en un futur ideal igual sí que estaríem en contra de que la gent agafara el cotxe, perquè del que estem parlant és de ser conscients de la crisi climàtica que patim. Llavors, sí, el cotxe contamina i per això hem d'intentar reduir quan més la seva utilització. Clar, hi ha casos que són impossibles de fer això perquè hem comentat. No impossibles, però sí més complicats perquè implicarien la millora del transport públic a nivell general, a nivell del País Valencià. El que proposem és, si de veritat pensem que n'hi ha una necessitat d'ampliar aquests pàrquings, que se faci un estudi per saber des d'on ixen aquests trajectes i veure si són o no compatibles amb un transport públic i verd. Vale, gràcies. Passem a la 5a pregunta. Quines propostes plantejaríeu per a tindre una universitat més inclusiva i igualitària? Comença Rocío Briet. Bueno, des de SAO hem tingut sempre com a pilar fonamental el feminisme. I no només el feminisme en aquesta idea bàsica que tots tenim en ment, sinó sempre hem volgut anar més enllà i traslladar tot el que és el concepte feminista a les nostres aules. Des d'aquest punt de vista, no
cal que oblidem la revisió contínua de tots els plans d'igualtat, dels protocols. No podem deixar-ho com està i ja està, perquè ja ho tenim. Perquè cada dia, cada setmana i a cada hora, fins i tot, canvien totes aquestes coses. Canvien moviments, apareixen discriminacions i és important que estiguem a l'ordre del dia per a que la nostra universitat siga un punt segur per a les dones. Per això també un poquet en aquesta línia, en el nostre programa, hem ficat la importància de que totes les consergeries compten amb productes d'higiene íntima de manera totalment gratuïta. És a dir, que totes les dones puguem anar i demanar una compresa o un tampó quan ens siga necessari. Ja no només des d'aquest punt de vista, sinó també des del punt de vista del col·lectiu LGTBI, que també ha sigut un col·lectiu que ha quedat en moltes ocasions invisibilitzat a la nostra universitat, és important que hi seguim damunt, controlant, revisant tot el que s'està fent per a l'elaboració del 5è Pla Diversitats i des de SAO també al nostre programa hem ficat la importància de tindre un punt arcoiris. Ja no només que hi hagi punts violeta, que ja ho vam aconseguir, sinó que hi hagi un punt arcoiris lliure d'agressions LGTBI fòbiques a la nostra universitat. Tampoc cal oblidar, des del punt de vista d'una universitat inclusiva, igualitària, la descentralització de serveis com podria ser UV Discapacitat. Aquest servei ha d'estar present a la totalitat dels campus, sense oblidar Ontinyent, i hem de donar una visibilitat molt més gran d'aquest per a que les persones que efectivament el necessiten puguen tindre-lo a l'abast en qualsevol moment que hi siga necessari. Moltes gràcies. Bueno, si algo pienso que debería ser así es que si queremos que nuestra universidad sea más inclusiva y más igualitaria, nuestras asociaciones también tienen que ser un reflejo de esto que queremos proyectar o queremos pedir a la universidad. Por ejemplo, estoy súper orgullosa del equipo de Unió. Lo básico que digamos, vamos, bajo mi punto de vista es algo que a día de hoy o cada vez menos se debería de reivindicar, y es que la igualdad entre hombres y mujeres, por lo menos en nuestra asociación, es un hecho, no es algo que tengamos que estar reivindicando día a día. Si no hubiese igualdad entre hombres y mujeres, pues por ejemplo yo no estaría aquí hoy, entonces estaría algún compañero mío. En cuanto a inclusividad, tenemos a personas con capacidades distintas en nuestra asociación, que no hay ningún problema, no son distintas, no tienen por qué recibir, digamos, cosas en especial que les hagan falta a ellos, sí, pero son uno más, no hay ningún problema ni ningún tipo de ningún problema ni por discriminar en sexos ni porque tengan capacidades distintas. Entonces me uno, estoy de acuerdo en lo que ha dicho mi compañera, que en cuanto a UV Discapacidad tendría que ampliarse a todos los campus, estar presentes, porque hay alumnos que lo necesitan de verdad y no puede estar solamente en un campus, tiene que estar pues, a todo aquel que realmente lo necesite. Moltes gràcies, Tomàs. Em sume a les propostes de les meves companyes. Des del BEA estem orgullosíssimes de ser un sindicat transfeminista de classe. Pensem que la universitat ha de ser un lloc segur per a totes i això implica reforçar els protocols en contra de les agressions, això implica continuar treballant en el pla d'igualtat, això implica adaptar els materials, sobretot l'aula virtual per a les persones en diversitat funcional, i això implica que totes les persones estem en igualtat de condicions. Però ja no només parlem d'igualtat en el sentit de gènere, n'hi ha una desigualtat en la que a vegades ens oblidem, que és la desigualtat lingüística. A la Universitat de València vivim persones valencianoparlants, persones que a vegades semblem estudiants de segona, i no ho som, no som estudiants de segona. Vos sembla que és igualitari que als màsters només un 15% de les classes siguin en valencià? Això és igualitari? Jo pense que no. És igualitari rebre amenaces per demanar la classe en valencià? Jo crec que no. És igualitari que quan tu estàs en una classe matriculat en un grup en valencià, algú o el professor mateix demana que la classe sigui en castellà? Jo crec que no. I això és una igualtat per la que també hem de lluitar i per la que també el BEA proposa en aquestes eleccions un pla d'increment de la docència del valencià als màsters i una revisió del pla d'increment de la docència en valencià als graus per a garantir aquest 50% que s'havia projectat per al 2020 i que ara mateix només estem entre un 37 i un 38%.
Moltes gràcies. Voleu fer alguna rèplica? No, jo estic creuada? totalment en el que ha comentat el meu company Tomàs. Ell ho sap i compartim aquesta lluita per la nostra llengua i, evidentment, des de SAO també portem al programa la idea de que tota persona que es matricule en valencià efectivament estudi en valencià, que s'incrementi el control que hi ha per a totes aquestes persones que efectivament s'han matriculat en la nostra llengua i que la puguen cursar l'assignatura en la llengua que han elegit. Moltes gràcies. I per a l'última pregunta que anem a fer seria referent a participació estudiantil, que com heu dit és molt baixa, i seria per aconseguir que els estudiants de la Universitat de València s'impliquen més en la representació, quines mesures proposeu com a associació? Comença Rocío Navarro. Bueno, pues muchas veces los alumnos, ya sea por indiferencia, pero normalmente es por desinformación, no saben que existe la figura de representante de alumno o acaban sabiendo que existe esta figura cuando alguien les ayuda o tiene algún problema, entonces les dicen acude a la ADR o habla con tal. Entonces, muchas veces tendríamos que estar más presentes, considero que estamos presentes ya sea por redes y demás. Entonces, al fin y al cabo tenemos que ser una herramienta útil para nuestros compañeros, que de verdad sientan que somos útiles, porque de nada sirve de sí, existe la coordinadora de la ADR, pero nadie sabe qué hace, o le pregunto cosas de necesito que me ayude y no me dice nada. Entonces, tenemos que estar útiles. Tenemos que ser útiles para ellos, tenemos que ayudarles siempre en todo lo que podamos, y una forma de hacerles entrar, porque no solo estamos nosotros de representantes estudiantiles, tenemos que incentivar a que la gente entre, que participe de verdad en la universidad. Yo siempre digo que es otra forma de vivir la universidad, estar en representación estudiantil. Que me corrijan luego si me equivoco, pero te cambia bastante la vida, te ayuda mucho, te enseña muchas cosas que no aprenderías si no estás dentro. Y una frase que me gusta mucho, por así un poco más filosófica, es que no pases por la universidad, sino que hagas que la universidad pase por ti. Porque hasta que no estás dentro de representación, hasta que no sabes todo lo que hay detrás, el trabajo que hay detrás, no sabes muy bien lo que hay ahí. Entonces, animaría a todo el mundo no solo a que vaya a votar este jueves, sino que además se interese por la asociación que sea, la que más le convenzca, lo que sea, pero que participe, porque es necesario ya no solo que haya regeneración, pero es muy necesario que contra más seamos, pues más representados está la amplitud de todos los alumnados. Moltes gràcies, Tomàs. Doncs jo crec que en primer lloc, per a fer que la universitat sigui més participativa, que la gent vinga a les associacions, als sindicats, el primer que hem de fer és dignificar la tasca de representació que fem moltes vegades. Ser representant d'estudiants costa en temps, costa en trajectes a Ontinyent, costa de moltes maneres. I jo crec que altra manera també de fer que la universitat sigui més participativa és dotar-la d'eines, de capacitat de poder canviar les coses. La representació estudiantil és ínfima, no ens anem a enganyar. 75 claustrals de 300 són molt pocs i la nostra capacitat per a poder canviar la realitat és ixa i és poca. I és normal que els nostres companys vegin la nostra tasca i diguen per a què serveix? Per a què serveix la representació estudiantil si quan votem a la rectora el nostre vot està ponderat i no és tan important com els dels professors? Per a què serveix participar si no podem triar el delegat d'estudiants? Per a què participar si tampoc podem triar els nostres degans de camp, el nostre degà? Per què participar? Doncs per tot això jo crec que el que s'ha de fer, no només des de la Universitat de València, sinó des del conjunt del sistema universitari, és dignificar la tasca de representació, dotar de més eines de gestió, capacitat per a poder canviar de veritat les coses. I com diu la meva companya Rocío, sí, la representació és una cosa que et canvia la vida i és molt important que com a estudiants siguem conscients de la responsabilitat que implica defendre els nostres drets i estar al capdavant de la lluita estudiantil. Bueno, jo m'unisc un poquet a les reivindicacions que han fet els meus companys sobre la importància que efectivament té la representació, però que per a que la gent verdaderament s'implique és necessari que hi hagi una recompensa major també. Que la recompensa és molt gran i trobo que tots ho sabem, perquè al final la representació és algo que, com han dit ells, el canvia la vida, o almenys el fa la universitat molt, molt diferent. Mireu, l'altre dia estava parlant amb Pablo Simón
i li vaig preguntar que per què a la universitat només participava un 11%. Li vaig dir, tu sabries dir-me en plan un poquet de com podríem incentivar a la gent. I em va dir que el principal problema solia ser que la gent a la universitat no té un sentiment de comunitat, no té un sentiment de pertinença a la mateixa. Aleshores, això fa que els seus costos per a participar siguin tan elevats que no s'interessen ni siquiera en qui són aquelles persones que poden efectivament representar-los. Els rendiments de la participació d'aquesta manera es redueixen a uns nivells baixíssims. Aleshores, hauríem d'intentar reduir aquests costos que suposa participar. Què tal si plantegem una votació online, si votem per l'aula virtual, si eliminem un poquet la presencialitat o adaptem un doble model? No sé, seria plantejar-nos un poquet tot això que ens faci incrementar d'aquest 11% a un percentatge molt més elevat, perquè, clar, com podem dir-se nosaltres, representants dels estudiants, si ens vota un 11% de la comunitat universitària? És implantejable. Aleshores hem de plantejar noves tècniques, nous reptes, tenim molts reptes en el que suposa aquest tema i hem d'estar així també al peu del canó per a intentar canviar-ho i aconseguir una major legitimitat com a representació. Moltes gràcies. Voleu fer algun torn de rèplica? Vale, doncs anem a començar amb el minut final. Aquest minut és una conclusió de tot el debat i podeu dir el que vulgueu. Comences tu? Sí. Mireu, aquest 23 de novembre jo vos demano que exerciu el vot pensant en la construcció d'una universitat feminista, ecologista i progressista. Des de Saó reivindiquem l'existència d'una universitat on tots i totes tinguem cabuda, on els col·lectius que sempre quedem invisibilitzats tinguem veu i vot per ser escoltades i escoltats. És per això que defenem una universitat en igualtat d'oportunitats, que no deixa a ningú enrere, independentment de la seva situació familiar o econòmica. Una universitat feminista que ens tinga en compte sempre que realitze cada un dels seus projectes, perquè les dones hem vingut ací per reclamar el lloc que ens pertoca i que sempre se'ns ha quedat negat. Una universitat ecologista que busque la construcció d'un moviment cívic per a la cura i protecció del medi ambient. Al cap i a la fi, una universitat que compta amb la veu del seu estudiantat i dels problemes que ens envolten, que posa a la taula temes com la salut mental, la diversitat o també la cultura i l'esport. Mobilitzem-nos, perquè ara és el moment per a poder seguir construint universitat. Moltes gràcies, Rocío. El següent... Aquest 23 de novembre, això funciona? No. Ara sí? Perfecte. Aquest 23 de novembre no és un dia qualsevol. És un dia per assumir la nostra responsabilitat com a estudiants. És el dia en el que triem els nostres representants per als propers 2 anys. És temps de lluita. És temps de lluita per a una universitat més pública, que no deixi a ningú enrere. És temps de lluita per a una universitat més democràtica i més antifeixista, perquè totes les nostres veus són importants. És temps de lluita per a una universitat més feminista i més inclusiva que sigui un espai segur per a totes. És temps de lluita per a una universitat sostenible que faci front de manera col·lectiva i seriosa a la crisi ecosocial que estem patint. I és temps de lluita per a una universitat més valenciana, que no tinga por a ser valenciana, a parlar en valencià i a estimar-se al seu país. Per tot això, aquest 23 de novembre vos animeu a votar en valentia i en responsabilitat. Per tot això, el 23 de novembre aneu a votar. Vota Bea. És temps de lluita. Moltes gràcies. Rocío? Este 23 de noviembre, los estudiantes de la Universidad de Valencia estamos llamados a ir a votar. Unió, vamos a crear casas del alumno en las que al salir de clase no te tengas que ir inmediatamente a tu casa. Videovigilancia para que estar con el portátil no se convierta en una aventura de riesgo. Y becas comedor para que comer de menú no suponga un sacrificio. Hemos vivido tiempos en los que la participación, la universidad, el hecho de ir a votar supone apatía, La universidad, el hecho de ir a votar, la participación, produce la misma apatía que un pregón a las 9 de la mañana. Hemos estado viviendo esto hasta ahora. Entonces,
Queremos que la universidad nos ofrezca lo que realmente pedimos. Queremos una universidad que hable el lenguaje de los estudiantes, que hasta ahora no está siendo así. Algunas candidaturas a lo mejor vienen a justificarlo. Nosotros venimos a cambiarlo. Nuestro compromiso ha sido y siempre será los estudiantes. Por eso queremos que a partir de este jueves continuar trabajando por y para vosotros. Este jueves 23 de noviembre os animo a todos a ir a votar. Que confiéis en nosotros y votéis a Unió, porque este 23 de noviembre, estudies lo que estudies, somos tu voz. Moltes gràcies, Rocío. Pues simplement per a concloure el debat, per la meva banda, moltes gràcies als 3 representants de les 3 associacions, moltes gràcies al públic per vindre al debat. Penso que ha sigut un punt necessari d'intercanvi d'idees, propostes i posar en comú totes les coses que promoveu com a associacions i simplement, des de la meva banda, desitjar sort a les 3 associacions en les eleccions i que vagi el millor que siga. Moltes gràcies.